ve de gust. Els costums són els costums, m'agrada seure en un costat. I al costat del papa en Crist, vine rei que aquí ho veuràs, tu i la Marta aquí juntets, i la mama aquí davant. Ja estem tots organitzats, quina cap de protocol decidida i eficaç. Cristo fer un és el vi, on dimonis has deixat, jo bec sempre Coca-Cola, però el vinet fa més moral. Calia que portéssiu més que ganes de menjar. Jo no porto res de beure, Si el vi bo t'agrada, esclar, ell ha dut unes galetes. Necessito ara un home que domini el llibertat. És que jo amb les ampolles no tinc traça de veritat. El cap ha fet les amanides de costums amb el bocat i la prèvia amb formatge, gorgonzola i portat. Déu-n'hi-do, menú de luxe. Doncs això són els entrants, cada plat un got del món, i segur que ha fet collage. Mama, quant de temps n'has fet? Què pensaves tu i tant? I les vostres són sorpresa fetes amb les meves mans. Laura, com està el viatge? Un ditet d'aquest vibrat. He provat una altra cosa, xili, manis, tancats. No t'enfadis que t'embala, Roma és un bon regal. Us serviu, us ho serveix, passa Marta al teu plat. De tomàquet no me'n posis, que si no tindrem saró. Soc al·lèrgica al morir, el tomàquet i els gats. I t'agafa diarrea, dos fogots on surt el gran. Quines coses se m'acuden, doncs de postres he fet flac.